Una altra proposta és, amb un quadrat, dibuixeu aquestes línies, que les podeu pintar cada una d'un color, o si no, amb un full de color, mireu, tens unes peces, jo he fet aquí una papallona, es poden fer diferents coses. I per últim, si vols tenir un record dels insectes, li demanes al papa o la mama una bossa de plàstic, retalles una caixa buida i només cal posar-hi una mica de cola, apretes i et queda un marc ben bonic. I igual com aquest, aquest està fet amb iron fix per això, però també queda transparent i bé, el que passa que enganxa més. Vinga, doncs, a disfrutar i a treballar. Adéu, guapos!